Bona vesprà. Bona. Com li diuen a vostè? Maria Jove. Molt bé. I quin any va néixer? En el 38. Quin dia, se'n recorda? El 27 de maig. En quin carrer viu? Cervantes número 7. I vostè sabria dir-me en què consistia la festa de Sant Antoni, abans quan vostè era joveneta? Home, quan jo era joveneta no la coneixia perquè jo no vivia així. I quan va vindre a viure a Jo vaig vindre quan em vaig casar. I com recorda la festa de Sant Antoni? Pues la recorde molt bé. Sempre han tingut molta harmonia i ho han passat molt bé. Per què li ha donat ixa vara aquest del nom? Me la pot ensenyar? Ei, pues perquè me la van donar. Però per què? Ei, perquè em van elegir a mi per la festa del carrer, la més major. Correcte, perquè la més major del carrer. La persona més major del carrer. És la primera volta que li la dona? Sí, sí. I per a vostè què significa que li donaré? Dona, home, em va donar molta alegria perquè això dona alegria. I com pensa celebrar la festa? El dissabte i diumenge? Pues conforme vinga en alegria amb tota la família i vindran els meus fills i els meus nets. Pues res, Maria, moltíssimes gràcies, que passeu una bona festa i a disfrutar-la. Per això volem. Convides a tot el poble que vinguen? Estan tots convidats. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies per haver esperat. Tot el que fem és per tots els que vinguen. Perfecte, pues moltíssimes gràcies.